Preocupació al sector primari per la guerra de Rússia contra Ucraïna. Aquest país de l'est d'Europa és un dels principals exportadors de cereals. Les empreses del territori temen que fertilitzants i pinsos s'encareixen i que puguen escassejar. El director general del grup Subirats, Joaquim Subirats, explica que el preu final del quilo de la carn augmentarà més d'un 30%. Infosa invertirà 120.000 euros en restaurar les zones de cria i nidificació de les aus que hi ha a l'entorn de les salines de la Trinitat. L'aportació l'assumeix íntegrament l'empresa i compta amb el suport del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat. L'Ajuntament de Deltebre inicia les obres d'arranjament del camí La Cava al Toll i del camí del Pregó. La inversió conjunta entre els dos camins s'eleva als 161.000 euros. Montroig és el poble més castigat pel retrocés demogràfic de la comarca del Matarranya, fet que ha alertat als alumnes de l'escola que han decidit fer un audiovisual per atraure noves famílies i així revertir la situació. Morella ha donat el tret de sortida a la novena edició de l'Ecorrali de la Comunitat Valenciana. Es disputarà des d'aquest divendres fins al diumenge. Es tracta de la primera prova automobilística del món impulsada per energies 100% renovables. Grangers i ramaders de l'Ebre temen per l'escassetat de pinsos i fertilitzants procedents d'Ucraïna. Així mateix, el director general del grup Subirats, Joaquim Subirats, explica que el preu final del quilo de carn augmentarà més d'un 30%. Preocupació al sector primari per la guerra de Rússia contra Ucraïna. Aquest país de l'est d'Europa és un dels principals exportadors de cereals, ja que es considera el graner del continent. Les empreses del territori temen que fertilitzants i pinsos s'encareixin i que puguin escassejar, fet que perjudicarà els costos de producció del sector ramader i càrnic. Joaquim Subirats, director general del grup Subirats, explica que el preu final del quilo de carn augmentarà més d'un 30%. Comença tot el 2020 en la pandèmia. El 2021 comencem en una espiral d'increment de costos productius degut als increments continuos de matèria prima, als increments dels costos energètics i dels costos de transport, i lògicament el sector agroalimentari es veu en uns costos productius mai vistos a la història. Avui produir un quilo de carn costa aproximadament un 35% més del que costava fa 6 mesos. Lògicament això ha provocat que el sector entre en una situació. Com dic jo, estem enmig d'una tormenta perfecta. Davant d'aquesta problemàtica que afecta l'economia global, Subirats explica que es veuen obligats a buscar alternatives de mercat per suplir aquesta crisi, com per exemple Argentina i Brasil, amb xifres d'exportació similars a les ucraïneses. I lògicament els productors nacionals hem de buscar alternatives per la situació que està generant la guerra. Hem de tenir present que aquesta situació de possible falta de desproveïment és una situació mai vista a la història del sector agroalimentari. El president de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francesc Fages, afegeix que l'esclat d'aquest conflicte bèl·lic s'ha produït en un mal moment i s'ha d'estar atent en com evoluciona la guerra, perquè ara és quan s'inicia la campanya de plantació del cereal i el girassol i no es podrà dur a terme. Perquè ara en aquest moment és el moment de plantar cereals i plantar girassol, i llavors, doncs clar, amb la situació que tenim de la incertesa amb la guerra, doncs no sabem si es pot plantar i llavors es pot perdre tot un any de campanya. També hi ha vaixells que no han pogut carregar ni sortir dels ports d'origen. I ara això significa que ara depenem molt més dels embarcaments que ens tenen que venir des dels llocs d'origen, principalment d'Ucrània, i ara Ucrània no poden carregar, hi ha diversos vaixells esperant per poder carregar, però estem en un moment amb uns estocs baixos. Al port de Tarragona hi arriben la gran majoria de productes. L'any passat, el tràfic entre Ucraïna i el port
va ser de 854.000 tones, representa gairebé un 4% del tràfic total. D'Ucraïna s'importen, sobretot cereals, farines, pinsos i farratges. Segons l'autoritat portuària, això tindrà, a curt termini, poques conseqüències, perquè la gran majoria d'aquests moviments es fan entre desembre, gener i febrer. Per tant, ja haurien d'haver arribat aquí. La gran majoria d'aquests productes s'exporten cap a Lleida i l'Aragó, on hi ha una major concentració de granges i fàbriques de pinso. Els municipis de les comarques dels Ports i el Maestrat s'han mobilitzat de forma massiva per ajudar el poble ucraïnès. Molts d'ells han habilitat per als pròxims dies punts de recollida de productes de primera necessitat i primers auxilis per enviar a Ucrània. A Benassal, el material es podrà portar a la Costureta el diumenge de les 16 hores a les 18 hores. A més, per aquest mateix divendres, l'Ajuntament ha convocat un minut de silenci demanant no a la guerra, on també han participat els alumnes de l'IES Pere, Enric Barreda i Edo. D'altra banda, a la capital dels Ports, el Consell Municipal de Cooperació es reunia aquest dijous al vespre de manera extraordinària amb representants de la ONG per coordinar les actuacions que es duran a terme a partir del proper dilluns 7 de març. És uns moments difícils pel poble ucranià i per la societat en general, no? Des del Consell de la Solidaritat i l'Ajuntament hem decidit reforçar el servici que puguem prestar a tota aquesta gent per mig de diverses actuacions que hem dit. Molt bé, els comptes bancaris són del de Càritas, de l'UENDE, ACNUR i Creu Roja, que anirà i estarà tot publicat perquè la gent que vulgui fer una donació econòmica puguem fer-la. I després també el que hem dit a la llonja de l'Ajuntament, el dilluns es començarà a fer un seguiment de material que ens ha demanat des de la Confederació de Municipis i Províncies, que són material sanitari, material textil, com pugui ser roba d'abric, material d'higiene, material de refugi, després material d'aliments i unes altres matèries, no? Infosa, l'empresa que gestiona les salines de la Trinitat, invertirà 120.000 euros en restaurar zones de cria per a les aus. La partida anirà destinada a recuperar els espais de reproducció de moixons molt malmesos pels últims temporals. En els darrers anys han criat entre 3.500 i 4.000 parelles de flamencs que després es desplacen al delta per alimentar-se. Els darrers temporals que ha patit el Delta l'Ebre han malmès les zones de cria d'aus a les salines de la Trinitat. Ara Infosa, l'empresa que les gestiona, invertirà 120.000 euros per a recuperar aquests espais que crien moixons com la gavina corsa, el xatrac comú o els flamencs. Infosa el que ha fet en les últimes setmanes és invertir més de 120.000 euros per la restauració de les zones de reproducció als voltants de les llacunes que tenen dintre de les seves instal·lacions. En aquestes zones normalment hi crien flamencs, gavines corses, xatracs comuns, xatracs bec llargs, gavines capblanques, becs d'helena, ànecs blancs. Per tant, és una actuació que es tenia que fer per una qüestió ambiental. En aquestes aigües també s'ubica el refugi més gran de les poblacions del Fartet, un peix en perill d'extinció. En el cas de la gavina corsa, a principis dels anys 80 també ho estava, però des que es va establir a les salines de la Trinitat s'ha anat recuperant fins a arribar a les 15.000 parelles. El fet que la gavina corsa era una espècie que estava en perill d'extinció, en els anys 60-70 hi havia pocs milers de parelles a les illes Chafarinas, Colombrets, Balears, i amb el temps, a principis dels 80, amb la creació del Parc Natural, es van començar a establir a la punta de la Banya. La inversió dels 120.000 euros està finançada per l'empresa i compta amb el suport, la vigilància, la coordinació i l'assessorament del Parc Natural del Delta de l'Ebre i del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat. El Pla de Protecció del Delta de l'Ebre encara es farà esperar uns mesos, com a mínim fins després d'una vista programada als Països Baixos en què l'Estat de la Generalitat i la Taula de Consens volen conèixer la seva experiència en gestió de sorres litorals. El viatge està programat per a principis d'abril i després s'analitzarà si cal incloure alguna mesura que no estava prevista. Tot i això, des de Costes de l'Estat demanen no tenir pressa en la seva publicació. D'altra banda, pel que sembla, el volum de sorres que es mourà a partir de la tardor
serà inferior al que estava previst inicialment. La Generalitat, l'Estat i la taula de consens han programat una visita per a principis d'abril als Països Baixos per tal de conèixer les accions que estan duent a terme al seu litoral. Això provocaria que la publicació del Pla de Protecció del Delta de l'Ebre seria posterior a aquest viatge, ja que llavors se contemplaria la possibilitat d'incloure mesures que encara no hi són. Tot i això, el cap provincial de Costes, Toni Espanya, creu que no s'ha de portar pressa i que el Ministeri ja fa obres urgents quan són necessàries. Holanda té uns jaciments d'arena molt grans que els permet fer aquest tipus de gestió. Aquí estem més limitats, però bueno, és interessant veure el que hi ha i probablement el pla de protecció no s'aprovarà fins després d'aquesta visita, per si, fruit d'aquesta visita, pues, se conclou que hi ha alguna mesura que no s'havia previst inicialment i que es pugui incorporar a posterior. No? D'altra banda, el que ja és segur són els moviments de sorres que se faran a partir de la tardor quan s'acabe l'època de nidificació. El projecte, però, se farà amb menys volum del que està previst, concretament en 55.000 metres cúbics d'arena menys. La causa és que s'ha desestimat la proposta de transvassar 30.000 metres cúbics a la platja de l'Arenal de l'Ampolla i també s'ha rebaixat en 20.000 l'aportació a la barra del Trabucador. El projecte, inicialment, pues, movia 380.000 metres cúbics d'arena, però durant la tramitació ambiental, el Parc Natural i la Generalitat ens ha demanat pues, una sèrie d'adaptacions que per una banda passen per reducció de volums d'arena perquè el lloc d'extracció consideren que no són els adequats. On sí que arribaran aquestes sorres serà a l'illa de Buda, a la zona entre la Marquesa i Riu Mar i a l'extrem sud del Trabucador. Des de Costes de l'Estat han volgut remarcar la importància dels moviments. Estos moviments preventius que ens permeten pues, retardar els efectes de la regressió i conviure doncs, amb aquesta meteorologia tan complicada que tenim. Els treballs que finalment començaran al setembre tindran un cost de 4 milions d'euros i un termini de 4 mesos. Morella ha finalitzat la primera fase de les obres a la porta de Forcall. A partir del dilluns s'iniciarà la segona fase d'aquesta actuació de millora del carrer. La brigada municipal ha finalitzat els treballs de la primera fase de les obres de la porta de Forcall. Els treballs que s'han executat en dues setmanes han consistit a renovar el paviment del punt d'eixida de Morella. També s'ha netejat el passeig que connecta els portals de Sant Mateu i Forcall i s'ha millorat el sistema d'aigües pluvials i la instal·lació d'elements de seguretat. Ja hem acabat aquesta primera fase que on s'ha reurbanitzat tota la zona pròxima al propi portal i el dilluns ja començarem a treballar en el que és la unió en el carrer la Muralla i la baixada que va a la porta de Sant Mateu. Per tant, informar que a partir del dilluns se tallarà el que és la circulació a través del carrer la Muralla i quedarà obert la circulació a través del portal. Mentre s'execute la segona fase del projecte, s'establirà un pla de trànsit especial pel que l'Ajuntament mantindrà la comunicació que per motius de transport de material necessiten pas per aquest encreuament perquè tinguin el mínim d'afeccions. L'actuació integrada en el pla Reactivem Castelló de la Diputació suposarà una inversió de 44.427 euros i permetrà millorar aquesta zona de l'interior de les muralles que a causa del gran volum de vehicles pesats estava molt deteriorada. L'Ajuntament de Deltebre ha iniciat recentment les obres d'adequació i d'arranjament de diversos camins rurals, com ara el camí de la Cava al Toll i el del Pregó, una actuació que ascendeix a 161.000 euros i que se suma a les ja realitzades per l'Ajuntament deltebrenc. L'Ajuntament de Deltebre segueix el seu procés per adequar la complexa trama rural del municipi, que compta amb més de 178 quilòmetres, per així facilitar el trànsit dels veïns i veïnes, i també dels diferents sectors productius que fan ús de la xarxa de camins rurals per accedir als seus punts de treball. La inversió conjunta entre els dos camins s'eleva als 161.000 euros, un import que compta amb una part subvencionada per l'Estat i també per la Generalitat de Catalunya. La primera fase d'aquesta acció s'ha finalitzat recentment i la següent s'iniciarà al mes de març. Deltebre té més de 178 quilòmetres de camins rurals, en els quals això permet una exigència molt gran per part de l'Ajuntament de tindre'ls en perfectes condicions. Ara hem acabat, este mes de desembre i gener, vam acabar l'arranjament dels camins de terra i també el batxejat dels asfalt. També aquest mes de març s'iniciaran les obres d'arranjament del camí del Toll, des del pont de Jesús de Pérez al camí del pont dels Moros
el camí de Ballester i el camí del Pont Alt. Per primera vegada en una dècada, el Matarranya ha guanyat habitants. Durant el 2021, la comarca va sumar més de 109 habitants, trencant així una dinàmica de 12 anys perdent població. En total, 14 municipis van sumar veïns i 4 en van perdre. En aquest sentit, Mont-roig ha estat el més castigat pel retrocés demogràfic, ja que en el darrer any ha perdut 14 veïns, una xifra que ha alertat als alumnes de l'escola del Crase Lumbres, els quals han decidit fer un audiovisual per demostrar que Mont-roig és un poble ple de vida. Sota el lema Mont-roig, un poble ple de vida, els alumnes de l'aula de Mont-roig del Crat Estavins han preparat un vídeo per a atraure a possibles nous pobladors, mostrant com és la vida al poble i intentant llevar la por a canviar de vida i traslladar-se al món rural, mostrant tots els avantatges i coses bones que pot oferir Mont-roig. Con la despoblación que hay aquí, pues se nos ocurrió hacer un vídeo para que la gente viniera aquí al pueblo. Nos gustaría si la gente viniera a vivir aquí. Claro, porque si el esfuerzo no tiene sentido. A veces vale la pena. L'activitat està emmarcada en l'assignatura de Socials i pretén que els joves s'impliquen des de ben menuts en el territori i coneguen quina és la situació d'aquest. Este segundo trimestre en el área de Sociales estamos estudiando la población. Entonces empezamos a ver primero la población en nuestro pueblo y en nuestra comarca y nos dimos cuenta que sí que ha crecido la población en los 10 últimos años en la comarca, en muchos de los pueblos, pero en Mont-roig no. Y entonces los chicos ahí dijeron, ostras, tenemos que hacer algo. Y bueno, se les ocurrió hacer el vídeo, a grabar un vídeo en el que saliera el pueblo, que Mont-roig tiene vida y un poco con la finalidad pues, de que venga más gente a vivir aquí. El projecte s'ha desenvolupat íntegrament pels alumnes, sobretot els més majors, els quals s'han encarregat d'escollir l'escenari i preparar tot el necessari per a produir el vídeo. També han estat els encarregats de reunir els veïns i veïnes que han participat en la gravació. Ara caldrà editar i difondre el vídeo. L'objectiu és que estiga enllestit abans del 18 de març perquè es pugui començar a divulgar per les xarxes socials i mitjans de comunicació i així atraure a futurs veïns. La campanya institucional del govern per commemorar el Dia Internacional de les Dones girarà entorn la necessitat d'aconseguir un canvi social en clau feminista per fer efectiva la igualtat entre homes i dones. Així ho ha anunciat la consellera d'Igualtat i Feminisme, Tània Verge, en una visita a Tortosa en el marc dels actes de commemoració del 8 de març. Sota el lema cap a una normalitat feminista, la campanya de govern en el marc del Dia Internacional de les Dones té per objectiu reivindicar la necessitat d'una transformació feminista urgent en la societat i assolir així la igualtat entre homes i dones. Des de Tortosa i després de reunir-se amb la mesa institucional del circuit per l'abordatge de la violència masclista a les Terres de l'Ebre, la consellera d'Igualtat i Feminisme, Tània Verge, ha assegurat que encara queda molt per fer en matèria d'igualtat. Aquest miratge de la igualtat, doncs, que fa creure que ja hem avançat molt, que ho tenim tot assolit, que què més volen les dones, què demaneu si ja teniu tots els drets garantits, és el que posem sobre la taula. No tenim encara ni molt menys una igualtat efectiva i el que necessitem és una transformació feminista, que és urgent, una transformació feminista que no l'estem treballant des de les institucions, amb la ciutadania, amb les entitats del col·lectiu feminista, perquè la gaudeixin les generacions futures, evidentment, però la començarem a fer ara i la necessitem ara. La campanya posada en marxa fa dos dies i que s'allargarà fins divendres vinent consistirà en difondre aquest missatge d'igualtat feminista pels diferents mitjans de comunicació. La campanya institucional normalment són al voltant d'uns 10 dies, va començar als mitjans de comunicació ara fa un parell de dies, tindrà difusió tant per premsa escrita, digital, televisió, ràdio i, com deia, aquest lema de normalitat feminista, el que voldríem que molta gent s'assumés per compartir les seves experiències i també aquesta aspiració d'aconseguir la transformació de manera immediata perquè no és just demanar a les dones que esperin més. La consellera també ha assistit a l'acte commemoratiu del Dia Internacional de les Dones a Tortosa, que ha comptat amb la participació de diferents entitats feministes de la capital del Baix Ebre. I aquest divendres s'inaugura el Museu de les Terres d'Ebre a Amposta, una exposició que visibilitza 24 dones científiques silenciades per raó de gènere.
Invisibles i ocultes és la nova exposició que es pot veure al Museu de les Terres de l'Ebre. L'objectiu de l'exposició és donar visibilitat a 24 dones científiques que han estat silenciades per raó de gènere, des de l'antic Egipte fins a la Gran Bretanya del segle XXI. L'exposició és una producció original del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Així ho ha explicat el conservador del Museu de les Terres de l'Ebre, Pere Luque. Sí, és una exposició que inaugurem avui a les 7 i sí, és el primer acte que fem al museu, que fem diferents actes en motiu del Dia Internacional de les Dones, que és el 8 de març. I és una exposició que està produïda originalment pel Museu de Ciències Naturals de Barcelona, però que s'ha fet una versió itinerant des de la xarxa de Museus de Ciències Naturals de Catalunya, que el Museu de les Terres de l'Ebre en forma part. I és la primera vegada que se mostra aquesta exposició itinerant a Catalunya, aquí, concretament aquí al Museu de les Terres de l'Ebre. És una exposició que intenta mostrar-nos un fet històric molt negatiu i molt negatiu especialment contra les dones, que és l'oblit del paper científic i de les grans descobertes i la gran importància que han tingut moltes dones científiques al llarg de la història. La mostra s'emmarca en els actes programats al Montsià en commemoració del proper 8 de març, Dia Internacional de la Dona. L'exposició recull des de l'egípcia PC7, la primera metgessa de la història, fins a la física anglesa Jess Wade, entre moltes altres. Totes i cadascuna d'elles importants en la vida científica. Els descobriments. Són 24 dones des de tota la història, des de parlant de l'antic Egipte fins a actualment al segle XXI, i que bueno, podem tindre, per exemple, la primera metgessa de la història, que va ser una dona, no va ser un home, el primer metge, va ser una metgessa, és de l'Egipte, de l'antic Egipte. Parlem també de la primera química de la història, va ser una dona, d'astrònomes molt importants que van treballar a la NASA i que també fins a poc no se'ls va reconèixer el mèrit i el talent dels seus descobriments. Són 24 dones, són moltes, i totes tenen una història a contar i totes tenem una història per a descobrir i per tornar a portar-les al lloc que es mereixen a la història de la ciència. L'exposició es podrà visitar fins al dia 1 de maig de manera gratuïta. Les dones nouvingudes dels ports han pogut contar la seva experiència en el canvi de vida que han sofert en vindre a aquesta comarca a viure. Una jornada desenvolupada a Forcall que a més ha donat inici als actes programats per a la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona. La jornada Benvingudes, organitzada per la Mancomunitat dels Ports, ha estat el punt de trobada de dones nouvingudes de la comarca dels Ports, les quals han posat en comú les seues experiències, oportunitats i avantatges de viure a la comarca. Elles ens podran explicar des en una primera persona quines parts positives troben i quins punts a favor, quins punts negatius o què és el que tenim que millorar tant des de les institucions públiques com des dels departaments que estem treballant així en la zona, i esperem que bé, d'ahir puguem treure conclusions positives o negatives, sempre amb un únic objectiu, millorar i fomentar el que és la igualtat i, a més, també, sobretot, fomentar el que és la ruralitat, no? Que ruralitat i igualtat al final van lligades, n'hi ha desigualtat i en això estem. Aquestes van ser algunes de les experiències més reveladores amb persones que han arribat de molts llocs. Ho han fet tant per buscar feina, millors condicions de vida, com en algun programa d'estudiants. Jo vengo de Chile, llegué hace 4 años a València, también por estudios y, bueno, de un máster de fotografía. Y bueno, en algún momento de mi vida siempre he querido vincularme con el mundo de la naturaleza, de la ruralidad. Y me encontré con el programa Review y bueno, postulé y luego de haber desarrollado un proyecto y todo lo que implica un plan de trabajo, estudio, llegué acá. Y bueno, ha sido una bonita experiencia. A més, explicaven com de difícil és començar una nova vida en un poble dels ports, amb la manca d'alguns serveis com el transport públic i la dificultat que hi ha per trobar vivenda. El meu lloc d'origen és la Safor, la comarca de la Safor, de Tavernes de la Vall Digna, prou lluny de sí, bueno, només que altra gent. Un poc la motivació que em va portar ací a vindre va ser una millora en el que eren les meves condicions de treball. Jo soc cooperativista d'una cooperativa d'arquitectura, fem arquitectura sobretot. Jo m'he dediqué a la part més urbanística i un poc les meves necessitats en aquest sentit era que, tot i formar part d'una cooperativa,
lo que és el mercat laboral de l'arquitectura, la professió, realment ha sofert una baixada increïble. O sea, per lluitar contra tots aquests mals, l'emprenedoria és fonamental en gent com Elena, amb el seu projecte de formar una cooperativa comarcal, eixint des de palanques. La meva idea és llavors crear una cooperativa de dones per a fer tasques de suport a domicili a persones en situació de dependència. La finalitat és crear treball a la comarca i cobrir les necessitats de les persones que no poden comptar amb uns serveis tan bàsics com anar a la farmàcia, fer la compra, netejar, cura personal, servir d'acompanyament, entre altres moltes tasques. A través d'aquest taller s'ha fet un diagnosi per saber en quina situació es troba actualment la comarca pel que fa a l'acollida de noves persones i en quina situació estan les dones dels ports, per així buscar millores i solucions als problemes. Morella ha estat avui un dels escenaris de l'Ecorrali Renomar Comunitat Valenciana. Una prova automobilística completament diferent a la resta, ja que no guanya el que més corre, sinó el més eficient. Dijous al vespre, els cotxes participants a l'Ecorrali Renomar començaven a arribar a l'espai firal de Morella, on han estat exposats fins a aquest divendres al matí. Allí van poder parlar amb la pilot Carla Álvarez de l'equip Guppy Asturday. Y lo afronto con muchas ganas porque empecé a probar esta especialidad el año pasado después de estar 18 años corriendo en karting, en circuitos, subidas de montaña y demás. Y era la primera vez que probaba la regularidad y bueno, nos enganchamos bastante, acabamos corriendo el campeonato completo el año pasado. Este año hemos cambiado la marca del vehículo, seguimos siendo del equipo de Guppy, pero se ha sumado Hyundai Asturday al equipo y entonces ahora tenemos un Hyundai Kona 100% eléctrico con el que esperamos pues obtener muy buenos resultados en la parte de eficiencia. I és que aquesta prova és totalment diferent de la resta, ja que promou la conducció eficient i l'ús sostenible de l'automòbil. Per això no guanya qui més corre. Deja de ser lo más importante el tema de llegar el primero y empieza a tomar importancia el tema de la regularidad, de llevar las medias que manda la organización y también de conducir de una forma lo más eficiente posible, intentando acelerar lo justo para llegar a las velocidades que marca la organización, intentando también frenar lo menos posible y en los momentos en que se pueda, sobre todo cuesta abajo, pues intentando regenerar y cargar otra vez la batería del vehículo. El rally es disputa en diversos dies i compta amb diferents categories i modalitats. La primera ix de la capital dels ports i arriba a Castelló i les altres dues tenen com a seu principal la ciutat primera de la província. Una de les característiques principals d'aquesta prova és que els pilots desconeixen el recorregut. Així, Morella s'ha convertit un any més en el centre d'operacions de l'organització en aquestes primeres jornades i la sortida de la primera etapa, que ha tingut lloc aquest divendres al matí. Més de 40 equips de 8 nacionalitats diferents han pres la sortida d'aquesta novena edició de la prova castellonenca. La primera etapa ha iniciat aquest divendres al migdia des de Morella. La cita valedora per a la FIA, Ecorrali Cup i per al Campionat d'Espanya d'Energies Alternatives compta amb un elenc de pilots de primer nivell, entre ells els 6 equips classificats de la passada temporada, on destaquen pilots com Eneco Conde de Kia Soult i Loren Serrano de Jaguar I-Pace, que en aquesta ocasió participa com a pilot. L'equip dels francesos Didier Malga i Anne-Valérie Bonnel de Kia Eniro, o els txecs Michal Hersky i Jakub Navalek de Hyundai Kona. Al costat de Conde i Serrano, guanyadors també del Campionat d'Espanya, han pres la sortida els asturians Hugo Velasco i Celso Roces de Suzuki Across i els canaris Toni Yadai Luján de Renault Clio i Tets, vencedors en 2021 entre els híbrids endollables i els híbrids. A més, també s'ha comptat amb pilots d'altres disciplines automobilístiques com l'excampió del món de ral·lis Luis Moya, el també expilot mundialista Luis Climent o el subcampió d'Espanya de turismes, Álvaro Baix. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 4 de març. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.